L'economia domèstica s'ha posat a prova a l'Ateneu Pablo Picasso. En una xerrada s'ha centrat l'atenció en els aspectes més importants de l'economia de cada dia, el de les famílies, amb l'objectiu d'ajudar a superar els entrebancs de la crisi econòmica. És una mica crear un espai on poder reflexionar i veure que més que, que altres coses podem consumir és que podem deixar de consumir, trencar mites com que austeritat és igual a precarietat, potser... Austeritat pot ser igual a benestar, una millor qualitat de vida. En aquest sentit, una trentena de persones ha reflexionat sobre allò que és important o no, com també de les necessitats que es poden prescindir. La pregunta potser que em sorgiria, més que una resposta o una solució seria quines coses hi ha que voldries deixar de consumir i, i i no pots. Al igual que la pregunta que està més latent és la de quines coses voldries consumir i no pots però aquestes estan més, més sobre la taula. Una xerrada doncs, que pretén haver ajudat a poder prendre decisions per l'economia domèstica.